a mi, diguéssim, la part de benvinguda a l'espai on esteu avui. És un projecte, diguéssim, que té el suport de la Unitat d'Igualtat de la Universitat Pompeu Fabra, d'Obres d'Igualtat, també del Departament de Tecnologia i Comunicació, ara també ens acompanyarà més tard l'Aurelio Ruiz. I crec que és simbòlic que sigui un espai universitari qui aculli aquest projecte, perquè les universitats són, en tot cas, corresponsables de l'endocentrisme de la ciència i de la producció del coneixement. Per tant, en aquests objectius de visibilitzar les dones autores, d'aplicar la perspectiva de gènere en el contingut, no?, de la transmissió del coneixement, en som també part implicada i tenim encara molta feina per fer. A vegades parlem de fer genealogia femenina en els diferents àmbits de coneixement i la gent pensa que ha de fer arqueologia quan no és veritat, oi? De dones ja n'hi ha molt en els àmbits de coneixement que han estat invisibilitzades i les seguim invisibilitzant en la pràctica quotidiana dels espais on es transmet i es produeix el coneixement. Així que comptem, doncs, que aquest sigui un projecte engrescador. Entenem que aquí podem fer un retorn també des de les universitats en aquesta perspectiva feminista del coneixement i desitgem, doncs, que siguin jornades molt fructíferes i que anem augmentant el volum de gent que estigui interessada en la universitat.